A finals del segle XIX, el port de Vinaròs tenia molt poc moviment, únicament el generat per les exportacions agrícoles. En l'anomenada Punta de la Gatera es va encendre per primera vegada una llum de far a Vinaròs. Però, degut a les obres de construcció del port, es va tindre que traslladar des del seu emplaçament original fins ací darrere, al dic de Llevant. El far era un far com toca, en la seva pròpia vivenda, en el seu torrer, i prompte es va convertir en un símbol identificador per a tot el poble. Avui, a Chequebo, entrarem dins del far. El motiu de visitar el far no és un altre que el de trobar una de les cuines més destacades de Vinaròs, el restaurant El Faro. Un plat com els llagostins de Vinaròs amb roses o mongetes, conforme les diguem al meu terreno, fa que desperte la nostra curiositat i es conduisca cap allí com si foren un vaixell buscant port. El que ara intentarem serà no embarrancar abans de tindre ben amarrada la nostra barca. Al costat de la popular platja del Fortí es troba el Club Nàutic de Vinaròs, amb capacitat per a més de 200 embarcacions. L'actual construcció del port pesquer data de l'any 1875 i des d'eixe any no ha deixat de remodelar-se contínuament, atenent a les seues necessitats, principalment per la de dur a terra el prestigiós llagostí de Vinaròs, el renom del qual traspassa fronteres i és admirat en tot el món per la qualitat i el sabor exquisits. El llagostí de Vinaròs se pot trobar durant tot l'any. Per diferència, pel seu color tricolor de la cola, no? El seu republicanisme, també per la seva textura, en què les carns són més compactes. I aquesta zona nostra del Mediterrani, doncs, de sempre, antigament ha sigut privilegiat en quant a la cria pel seu natural de llagostí. Normalment, els mariners, doncs, quan es comencen a fer aixines arrossejats i aixines, agafen primer una miqueta de ceba, sofregeixen una miqueta de ceba, després sofregeixen el llangostí i li dona una melositat encaramel·la al llangostí, que si li poses una miqueta de sal ja no saps el que menges. Si caramelo, una llepolia, una cosa tan bona. Avui visitem el restaurant El Faro, a Vinaròs. A El Faro han substituït la llum de llinterna pel reclam d'una cuina suggeridora. Venen amb mi? En 1996 es va reformar l'antic far per tal d'adaptar-lo a les necessitats d'un restaurant, però sense desvirtuar la personalitat de l'edifici. En aquestes estances és on feia la vida l'antic torrer del far. Javier Campo és l'encarregat de que no li falte res al client. És un entès en vins i en aigües. I Jordi Roca en la cuina és un apassionat de traure una cuina creativa, moderna i amb respecte per al producte. Entonces, jo volia fer-te una pregunta respecte a la recepta que vas a fer-nos avui. Tu que estaves al cine veient una pel·lícula i te se va ocórrer fer el plat de llagostins en mongetes o roses? Bé, doncs no exactament, però el que intentàvem era donar-li al plat una textura cruixent, mesclar-lo amb la cremeta, els llagostins, i després li vam introduir un toc de frescor en el germinat. Bé, doncs anem a preparar els llagostins. Les seues crispetes, anem a trossejar primer una mica de verdura. Primer agafarem la carlota, la trossejarem una miqueta. Doncs, bueno, anem a ficar una miqueta d'oli i anirem saltejant el que és la carlota i farem el mateix amb el porro. Els trans, i agafarem uns quants llangostins i els separarem el que és el cap, els pelarem, li traurem el que és la crosta, fins al final deixar-li l'última part del llangostí, i el que són les crostes del llangostí també se les afegirem a el que és el sofregidet de la carlota i el porro. Li llevarem l'intestí al llangostí, sobretot perquè no ens surti arena dins de el que és la crema. Anirem saltejant fins a que hi estigui una miqueta d'oraet. Una vegada la verdura estigui sofregideta junt al llangostí, hi afegirem una miqueta de tomata i li añadirem una mica de brou de peix. Añadirem una miqueta de sal i, en quan arrenqui a bullir,
ho triturarem i anirem a preparar el que és la crema. Mentrestant, anem a llevar-li l'intestí al llangostí. Una de les maneres més fàcils de llevar l'intestí al llangostí és partir-lo per la meitat i agafar l'intestí i estirar-s'ho en el cap a fora. Tenim el llangostí preparat ja per a saltejar-lo. Una vegada ja tenim la crema que arrenca, el ficarem dins de la Thermomix, simplement triturarem fins que sigui una pasta homogènia. Una vegada ho tindrem triturat, ens vindrem aquí, farem un colador fi. A poc anirem passant fins a obtindre la massa. Ara agafarem el que és la base que hem triturat, ho ficarem en un casso, ho ficarem al mínim i añadirem una miqueta de crema de llet per a fer la crema de llangostí. Donarem una miqueta de foc i ficarem una miqueta més de sal i rectificarem en una mica més de pebre. Una vegada arrenca a bullir, pararem la crema i ja la tindrem disposta per a emplatar el plat. A continuació anem a saltejar els llangostins, els añadirem una miqueta de sal. Saltejins no els saltejarem molt perquè tinguin una textura més prieta. Ja en seguida ens dedicarem a emplatar el plat. A continuació ja agafarem el plat i añadirem una mica de crema. I agafarem els llangostins en molt de compte, els anirem juntant totes les coses i ens vindrem al plat. I añadirem les crispetes. Finalment agafarem el germinat i en compte que no ens caigui el ficarem damunt de les coses de llangostí. I ja tindrem llest el plat de llangostí. Molt bé. Tenim els llagostins, la seva crema, unes crispetes i un germinat. Molt bon profit, Joan. Moltes gràcies, Javier. Es nota que en esta cuina es cuiden els detalls. La presentació és molt bonica. I què millor per a este plat de llagostins de Vinaròs que buscar-li companyia en un excel·lent cava valencià. El Pago de Tarsis. Este cava és un cava que s'anomena Gòrgona. Ja veu esta maniseta de manises. És un cava molt fresc, realment interessant per a que mos contrasten estos llagostins. Mos dona uns aromes realment neutrals en quant com si fos un vi blanc, però molt elegant. Che, que bo! Este original plat de llagostins és molt fàcil de fer. En primer lloc, Jordi ha començat a fer la crema sofregint les verdures, els caps i la closca dels llagostins. I ha afegit la tomaca i, després de pegar-li una volteta al conjunt, l'ha cobert amb el caldo de peix i ho ha deixat bullir uns minutets. Després de triturar-ho tot i de colar-ho molt bé, ha afegit una mica de nata líquida, rectificant de sal i de pebre si cal. En l'últim moment ha saltat les cues dels llagostins el temps justet perquè estiguen al punt. Amb molt de gust, Jordi ha servit els llagostins amb la crema, les roses de dacsa i una mica de sèsam germinat. Estos llagostins de Vinaròs han merescut cobrir amb una ampolla de cava valencià, Gòrgona, dels cellers Pago de Tarsis, a Requena. Ha usat que el plat d'avui ha tingut glamour fins al final?